El nou cap de la Policia Nacional a les Balears, Gonzalo Espino, té com a objectiu principal la lluita contra la violència masclista. No vol que es tornin a repetir imatges com les del passat 15 de novembre i assegura que les víctimes necessiten més protecció. Uno de nuestros principales objetivos tiene que ser la lucha contra esta forma de criminalidad, profundizando en la prevención, investigación de los hechos que se produzcan y reprimiendo las manifestaciones de cualquier intensidad que sean de violencia en el ámbito de la familia. Espino és conscient que la població es multiplica en els mesos d'estiu i afirma que la seguretat ha de ser un valor afegit per ajudar a la prosperitat dels habitants de les illes. Per això tenen també com a objectiu preferent la lluita contra el tràfic de drogues. La persecució del tràfic de droga a pequeña escala, sobretot en centres educatius i zones d'ocio. La erradicació d'actes incívicos i vandàlicos. I la lucha contra la delincuencia organizada. Una eina per aconseguir aquests objectius, segons Espino, seria la col·laboració i cooperació entre els diferents cossos policials a les illes per donar un millor servei als ciutadans.